La setmana passada, del 15 al 19 d'abril de 2024, hem fet una campanya de recollida de dades de mobilitat aquí a l'UPC, al Campus Nord, que ha consistit en recollir trajectes de mobilitat de les persones participants, és a dir, com ens desplacem al Campus Nord a l'anada i a la tornada. L'objectiu ha estat, en col·laboració amb UPC Sostenible, analitzar com ens desplacem a l'UPC per poder després fer accions per promoure una mobilitat més sostenible. Hem utilitzat una eina que es diu MobilityApp, és una aplicació Android que ara estem desenvolupant també per iOS, està disponible al Google Play Store, i l'hem desenvolupada al nostre grup de recerca Siscom. Llavors neix d'una col·laboració amb l'ATM, de l'Autoritat de Transports Metropolitans de Barcelona, per analitzar els fluxos de mobilitat de la ciutadania, és a dir, d'on a on ens movem, en quin mode de transport i on es produeixen els intercanvis de mode de transport. Bàsicament, llegeix tres sensors del mòbil, l'acceleròmetre, el magnetòmetre i el giroscopi. Llavors, mentre t'estàs desplaçant, llegeix aquests tres sensors i amb un model de predicció que prèviament hem entrenat, prediu en quin mode de transport t'estàs movent. També detecta els canvis de mode de transport. Llavors, aquest model l'hem entrenat prèviament amb trajectes unimodals etiquetats per persones voluntàries. Aquest projecte clarament és un projecte de ciència ciutadana, on les persones que participen saben exactament per què es faran servir les seves dades. Hi ha una política de privacitat que està disponible a la web, accessible des de l'aplicació, i les persones reben un benefici. En el cas de l'ATM, una millora del servei del transport públic, o en el cas aquí de la comunitat UPC, doncs unes accions per millorar i per afavorir que la mobilitat sigui més sostenible. Continuarem desenvolupant la nostra eina MobilityApp i, per exemple, podrem fer més campanyes de proves pilot per analitzar la mobilitat de la comunitat UPC, per exemple, al setembre, la Setmana de la Mobilitat Sostenible. Moltes gràcies per la vostra participació a tota la gent que ha col·laborat cedint les seves dades durant aquesta campanya de recollida de dades de mobilitat. Gràcies.